Crec que el moviment antiracista, com tots els moviments últimament, han patit un cert caràcter identitari que fa molt complicat a vegades fer anàlisis amples. Aquest caràcter no és casualitat, aquest caràcter respon a la conjuntura dels últims anys, a la derrota històrica, per exemple, que podia ser referència segurament a la lluita dels blocs comunistes en el seu moment, que ens donava capitalista, com hi ha un replegament històric de moltes files, i el moviment antiracista no és aliè a això. Això ha fet que el moviment antiracista aquí a Espanya, fins l'experiència que tinc i el que he pogut analitzar, això pequi d'aquest cert identitarisme, tingui referents molt fermes, però que les seves bases no acabi de tenir un teixit social o no acabi de tenir un teixit estructural al qual li permeti poder, per dir-ho d'una forma, li permeti poder plantejar un projecte més enllà de les demandes puntuals que li pot arribar a fer la socialdemocràcia, la qual també s'entén últimament que no és capaç de respondre a aquestes demandes. Per tant, podríem dir que ens trobem en un moviment antiracista, com molts altres moviments, al qual li està costant moltíssim, primer, trobar el seu espai d'actuació dintre del marc estatal espanyol o el marc estatal català, com qualsevol de nosaltres vulgui interpretar-ho, i també li està costant moltíssim arribar als sectors que representa, que hauria d'arribar al moviment antiracista, que són els sectors de la penya migrant més precaritzada i que representa que és allà on es vol fer la feina, però que encara no estem sent capaços d'arribar-hi, i entenc que a través dels anàlisis i a través dels debats interns, que crec que cada cop són més necessaris dintre del moviment, podrem trobar el per què això passa i com solucionar això. Crec que el capital europeu té un deute històric amb Àfrica. Crec que el continent africà existeix tal com existeix a través de les relacions que es comencen a donar des del segle XV, abans que es materialitzi el capital, però no es veu accentuat fins al procés que es diu de segona decolonització a partir de finals o mitjans del segle XVIII. I allà és on hi ha el deute, perquè es construeix a Àfrica com l'espai de reserva de força de treball i de matèria. I a partir d'allà se la manté en aquesta posició. Se la manté en aquesta posició per les necessitats de l'expansió capitalista que es materialitzen en l'imperialisme. Aquí és on està el deute. I aquest deute només es pot pagar a través de la lluita de les classes obreres, tant nacionals com internacionals. Crec que buscar presentar un projecte ampli i que sigui essencialment diferent. Vull dir, l'economia de classe solidària com a primer moment de procés d'intentar redistribuir certs aspectes perquè la gent pugui solucionar les seves necessitats immediates ens val? Òbviament sí, perquè la gent el que necessita és solucionar les seves necessitats immediates. Ens hem de quedar aquí? En absolut, perquè si no entenem que quan arribin els moments de l'hora baixa del capital no hi haurà res que redistribuir, perquè és un moment de crisi al capitalisme. Per tant, haurem de buscar conjuntament entre tots, entre tota la classe obrera, el com materialitzar un projecte que sigui essencialment diferent a la nostra manera de relacionar-nos actualment. I mentre puguem fer això i mentre tinguem aquesta capacitat de fer això, allà hi haurà la possibilitat realment de generar el canvi que necessitem.